Durant el primer semestre d'aquest any, la Fundació Humana ha recollit més de 300 tones de roba usada al Vallès Oriental. Una xifra que suposa un increment del 3% en relació al mateix període de l'any passat. Els municipis de la comarca on es recull més roba són l'Ametlla del Vallès, amb gairebé 40 tones, les Franqueses del Vallès, Cardedeu, Granollers i Mollet. Des de l'ONG creuen que aquest increment és un reflex d'una sensibilització creixent per part de la gent que fa les aportacions de roba a través dels contenidors instal·lats a la via pública d'una trentena de municipis vallesans. I bé, des d'Humana estem molt satisfets perquè el que fa és constatar l'augment de la reutilització. Nosaltres creiem i estem convençuts que cada cop més hi ha més consciència ambiental per part dels ciutadans perquè veuen en la reutilització i el reciclatge una bona sortida per un residu, en aquest cas pel residu tèxtil, que cada cop tenim més consciència de que la roba usada és un recurs que si es gestiona de forma eficaç se'n pot reutilitzar i se'n pot reaprofitar. Humana han estat pioners a la recollida selectiva a Catalunya i estan presents a la comarca des del seu naixement, a través de la nau central de classificació que tenen a l'Ametlla del Vallès. Aquí arriben milers de tones de peces de roba, calçat i complements d'arreu de Catalunya. Aquests articles tenen quatre destinacions principals. El 60% de la roba que arriba aquí la destinem a reutilització, ja sigui a botigues pròpies, la venem a botigues pròpies a Barcelona, o bé l'enviem a l'Àfrica, on contraparts, socis locals nostres, el que fan és vendre-la de forma controlada a mercats locals. Prop d'un 30% és roba que no es pot vendre tal com està, però sí que se'n pot aprofitar la matèria primera. I, per tant, aquesta roba la destinem a reciclatge. Després hi ha un percentatge al voltant del 6% que es destina a combustible derivat de residu. I després un 4%, un percentatge molt petit, és roba que està molt malmesa, que està o bé mullada o bé molt estripada i no se'n pot aprofitar de cap manera. Aquestes dades positives són un estímul que arriben en un moment especial per a aquesta organització, doncs enguany celebra els seus primers 30 anys de vida. La Fundació ha crescut molt en aquest temps. Ara estan presents a tot l'Estat i dona feina a 500 treballadors. El nostre repte principal és augmentar els nivells de recollida selectiva de roba, perquè pensem que de tota la roba de la qual ens desfem, només un 10% va a parar a un contenidor adequat perquè un gestor en faci una bona gestió. És a dir, 9 de cada 10 peces que ja no volem van a l'abocador o se'n van a una altra banda i no se'n poden reaprofitar. L'any passat, Humana va impulsar més de 1.100 accions de desenvolupament i projectes de cooperació a 45 països de l'Àfrica subsahariana, Sud-amèrica i l'Àsia. I també compta amb programes de recolzament local i de sensibilització al nostre país.